Hola, què tal? Avui us porto notícies calentes. Ahir mateix, un grupuscle de totalitaris postmoderns, una escissió més dels sectaris d'Arran, van pujar a Ripoll per agredir a Sílvia Orriols, la bellesa de la capital del Ripollès. Van fotre cops de puny, van escopinar i van enfarinar els regidors del govern municipal. I això només per pensar diferent a ells. No van tenir contemplacions en expressar el seu odi vomitiu a través de l'agressió. És més, aquests titelles miserables titllen els rivals polítics de feixistes, però els que es comporten com a veritables totalitaris, com a veritables feixistes, són ells mateixos amb la seva violència gratuïta i desvergonyida. Aquests fanàtics no respecten res, no accepten la lliure discrepància i volen imposar el seu règim del pensament únic fet a la seva pròpia mesura. Per ells, tothom qui no combrega amb els seus postulats és extrema dreta, feixista i nazi fins i tot. Han banalitzat fins l'extrem els pitjors crims contra la humanitat. És més, dia rere dia, aquests pocavergonyes no dubten en insultar una mica més a les víctimes de l'Holocaust. Vosaltres, falsos antifeixistes, teniu amb massa gent, molts coneguts meus inclosos, cohibits, atemorits, amb por de dir lliurement el que pensen. Sou, i perdoneu l'expressió, una merda de persones. I ja us ho dic, la por canviarà de bàndol, perquè ja en tenim prou, ja hem suportat massa les vostres dèries dictatorials. Us plantarem cara, colla d'inquisidors antidemòcrates. Mantinguem-nos ferms i alçats per la nostra llibertat col·lectiva. Ahir, Orriols i el seu equip de govern van ser un exemple per tots els catalans, un exemple de democràcia i de dignitat. La vostra valentia i perseverança és i serà també la nostra força. Nosaltres no defallirem fins la victòria. Visca Catalunya!